Els seus padrins són Celtesi. Els seus padrins són Celtesi. Els seus padrins són Celtesi. ¡Completa, chaval! Els seus padrins són... Els seus padrins són Celtesi. ¡Completa, chaval! Els seus padrins són Celtesi. Els seus padrins són Vicent... Tenemos que comprar una nueva mesa en Amazon porque si no... Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge. Avui us porto dos figures de Navarra de Hues. El Valle de Hues. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge. Avui us porto dos figures de Navarra del poble de Hues. El Valle. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos gegants que són de Navarra de Hueiza. Hueiza no. Ai. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos gegants de Navarra de la població de Hueiza. Hola, yo soy Hugo del Hugo Challenge i avui us porto dos figures de Navarra del Valle de Hues. De Hues no, de Hues. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos gegants de Navarra que és del Valle de Hues. De Hues no, de Hues. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos figures de Navarra de Hues. De Hues, el Valle de Hues. De Hues. Hues. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos figures de Navarra de Hues. El Valle de Hues. Hola, yo soy Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos figures de Navarra de Hues. Ai, Hues. La Pepita Uris pesa 42 quilos i medeix... No mires a mí, mira la cámara. És que... A Jorge Oteiza aquest pesa 16 quilos. A Jorge Oteiza aquest pesa 50 quilos A Jorge Oteiza aquest pesa... No pesa. El Jorge Oteiza aquest pesa... El Jorge Oteiza aquest pesa 3 metres i mig. Madeix. El Jorge Oteiza pesa 30... Madeix, Hugo. La Pepita Uris pesa 42 quilos i medeix... Medeix 2 metres 70 i pesa... No, 38. El negrito medeix 2,47 metros. El negrito medeix 2,47 quilos. Metros i que... El va construir el Manel Caserra l'any 1987.
Espera. Arre, arre, arre. Té el seu poc Po, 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 po. adeu, però primer... Ho he dit. Que trago saliva. Els van estrenar al... I la senyora representa a Pepita Uriz, que va ser... Espero que us hagi agradat aquest vídeo i tinc un Instagram, si no ho sabeu, els gegants i jo. Seguid-me. I... Ai, m'he tragat, xaval. Espera. Es manzana. Espera. Es manzana. Recordeu que tinc un Instagram que es dic... Castiu. Jo... Va. Que si no m'avisen... Recordeu que tinc un Instagram que es diu Els Gegants i jo i us deixo... Ai, m'he equivocat. Pues. The way. Pues. Papá. Arre, arre, arre. Arre.